La guerra no en té res de noble. La guerra és bruta, si ho sabré jo. Deixa el que diguin, companys. Això s'acaba i és l'únic que té importància. Tornarem a tenir pau. Saps a quin preu? Sempre serà millor que aquesta maleïda guerra. Per una vegada t'he de donar la raó. Tu també, Ramona? Sí. Suposo que sí. Ja sóc massa gran, Judit. I a la meva edat les idees es van fonent. Ja sé que no t'agrada sentir-ho, però a hores d'ara tant se m'entona qui guanyi aquesta guerra. L'únic que vull és que s'acabi. Dit d'una altra manera, t'has posat de la seva banda? No. Senzillament estic cansada, desenganyada o... digue el que vulguis. Només m'interessa sobreviure. Poder sobreviure jo, la meva nena, el meu futur net. Ja sé que és poca cosa, però... què més pot esperar una vella? I els nostres homes? De quins homes parles? El teu Esteve, que jo sàpiga, no s'ha mogut de casa. Perquè sempre que parlo d'homes m'heu de treure l'Esteve. Una altra vegada. Ai. Això és el que trobaràs a faltar quan s'acabi la guerra, Judit? El futur que ens espera és molt més fosc que aquesta habitació, Sixte, creu-me. No us enfadeu, sisplau. Som amigues i ara hem d'estar més unides que mai. Més que abans i tot. No tornarem mai a ser com abans. Tens raó. Almenys tindrem llum. Ens espera un túnel molt llarg, Sixte. Però sobreviurem. N'estàs segura que sobreviurà tothom?